Des de finals de juny, quan es va difondre el megabrot de Mallorca, el ritme de reserves que registra la plataforma Travelgate s'ha alentit. El 21 de juny, les reserves augmentaven a un ritme del 17%, però setmana rere setmana la xifra ha davallat fins a entrar en terreny negatiu. La darrera dada, d'avui mateix, marca un 13,6% negatiu respecte a la setmana anterior. Malgrat això, les Balears són la tercera comunitat amb més reserves hoteleres per darrere d'Andalusia i Catalunya. La recuperació del trànsit aeri ha continuat durant el mes de juny. Palma ha estat el segon aeroport espanyol amb més passatgers. Han estat 1.408.000, un 63% manco que el juny del 2019. Eivissa ocupa el cinquè lloc, amb 517.000 passatgers, un 56% manco que abans de la pandèmia. Tour Espanya preveu que aquest estiu l'oferta de seients amb vols internacionals a tot l'estat arribi a 23 milions i mig, un 124% més que l'any 2020, però encara un 31% per davall del darrer estiu prepandèmia. El Regne Unit i Alemanya copen el 40% dels seients.